Cada dissabte al vespre, quantitats ingents de joves assalten els locals d'oci nocturn. El diumenge al matí, aquests mateixos joves pol·lulen pels carrers dels pobles i viles apenats pel tancament dels afters. Els Minicru volem incorporar a aquesta massa social àvida de ball als aplecs de diumenge al matí i d'aquesta manera garantir el futur de la Cerdanya. Degut a la conjunció d'interessos, considerem que aquest és l'autèntic públic objectiu al que cal dirigir-se. Per ballar sardanes, calen ganes, motivació i llevar-se d'hora, però ben d'hora, ben d'hora, un diumenge al matí. No són gaires els disposats a fer aquest sacrifici. Però tenim un munt de gent que no és que es llevi d'hora, és que no ha anat a dormir. I a més, motivats com ningú per posar-se a ballar. És per això que els Minicru hem creat la sardana desacoplada, electrònica o maquinera, substituint la cobla tradicional per sons electrònics que facilitin la integració d'aquests nouvinguts de la manera menys traumàtica possible. Cal tenir present que la tenora els podria causar danys irreversibles. Possiblement haurem de fer algunes concessions, com ara incorporar les ulleres de sol al vestuari. Ben segur que no tots els interessats estaran en bones condicions físiques, però la rotllana permetrà corregir els problemes de coordinació motriu que es puguin presentar. I si quan alcem els braços cridem «Subidon, subidon!», els tindrem enganxats per sempre. Si a la combinació hi afegim un porró de ranci o una copeta de ratafia a les mitges parts, us podem gairebé assegurar que no hi haurà places per tants sardanistes,